Des del tercer pis d'aquest hotel del Port d'Alcúdia ha caigut un socorrista que es troba crític a l'Hospital de Sant Espases. Els fets han passat a primera hora d'avui matí, quan l'home, treballador de l'hotel, hauria intentat accedir al balcó de la segona planta i ha caigut. El jove pateix un fort traumatisme cranioencefàlic. Un segon home ha caigut també des d'un edifici en aquest cas a Pollença. Segons els sanitaris, s'ha romput els turmells. Bon dia. I a Campos, un incendi ha causat la mort d'una dona. Segons els investigadors, la dona hauria botat per intentar fugir de les flames. Sí, d'altra banda, els hotelers consideren que la perllongació de la temporada turística és un fet. Un 80% dels hotels estaran oberts a Mallorca durant el mes d'octubre. Parlen també d'equilibrar els fluxos de turistes més enllà de l'estiu. Guillermo Gallà. El mes de setembre és enguany el 9 d'agost a Mallorca, amb unes previsions d'ocupació per damunt del 90%. Són dades de la Federació Hotelera, segons les quals augmenta també el nombre d'hotels que romandran oberts en els darrers 3 mesos de l'any, i especialment a l'octubre. La Guàrdia Civil ha detingut el conductor que avui fa una setmana va xocar amb un taxi a la carretera general de Menorca, un accident que va provocar la mort de la seva dona. L'imputen un presumpte homicidi imprudent. Sí, l'any passat, bona part dels més de 1.000 morts a les carreteres espanyoles van passar en vies habituals per als propis conductors. Margalida Molines. El 74% dels accidents amb víctimes mortals que es produïren el 2023 a Espanya foren a carreteres convencionals. És per això que ASPAIM, l'Associació de Persones amb Lesió Medular, vol conscienciar de la importància de mantenir la precaució també a les carreteres interurbanes i als trajectes curts. O sea, cuanto más concienciados estén y sepan que un coche es puede llegar a ser una máquina de matar, menos accidentes ocurrirán. Y no solo cuando tienes el accidente, no solo te pasa a ti, sino que puedes destrozarle la vida a la persona que tienes delante. Balears és la segona comunitat amb menys percentatge de població amb bo social elèctric, només per davant de Melilla. Moltes persones no el demanen perquè desconeixen aquest descompte que beneficia els consumidors més vulnerables. Sí, que circulava per aquí i que creuava plaça Espanya obliga els ciclistes i els que porten vehicles de mobilitat personal a baixar i a caminar 180 metres. Les associacions que demanen la mobilitat sostenible reclamen que recuperi l'antic carril bici que anava per les avingudes. Avui hem visitat l'exposició fotogràfica que s'inaugura a la Fundació Toni Catany de Llucmajor. Una visió en primer pla del també escriptor de llibres de viatge, Jordi Esteve. Viatge a un món oblidat recull un centenar d'imatges preses a Costa d'Ivori, Ghana i altres països, tots molt llunyans, tant físicament com en la nostra concepció occidental. La podreu visitar fins al maig de l'any que ve.